Aquesta serà la teva samarreta. I això que veus són els vestidors. David Villa, àlies Illa, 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 Villa Maravilla. També anomenat Aje, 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 El Guaje. Però si podeu haver un poc d'aigua. Sí, home, sí, com si estiguessis a casa teva. Té, agafa-la d'aquí. Carai, ho fots bé, això del xorrito, eh? Escanciar. Què és escanciar? No, no, que se llama escanciar. És que no t'entenc, tu. Deus parlar allò d'allà dalt, no? El bable. Bable, bable, no se corte, bable. Zlatan! Yo soy la puerta! Vinga! Aquí al Barça cuidem molt els nostres jugadors. I quan fitxem algú, és perquè s'hi quedi molts anys. Aquesta serà la teva guixeta. No, perdona, presi, questa è la mia taquilla. Guarda, el mio cartellino. No, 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 no. Il tuo cartellino è questo. Valdés, selecció! Encara no s'ho creu. Com andava dient, aquí hi seràs molts anys. Coi, no, aquest no, perdona, eh. Hòstia, aquest... aquest tampoc, tu. Aquest tampoc. Ostres. Ara! Ja està. I no has de patir per res, perquè encara que jo no hi sigui, ho deixo tot lligat i ben lligat. No, ma presi, per favore, non me venda. Villa e io siamo compatibili. Ja, sí, sí, però és que tu no tens un crit com el de Illa, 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 Villa Maravilla. Sí, io tengo un cantico stupendo, sí, eh. Ibra, Ibra, Ibra. Ibra desequilibra. No, d'acord. Ibra, Ibra, Ibra. Jo soy Libra. Libra de la... Dóna-li, dóna-li un parell de voltes, un parell de voltes. Però, Zlatan, tranquilo, si no és per ti, eh? Són guajes de l'oficio. I tu vas a ir al Mundial, ma no em vas a jocar, eh? I si tu et quedes al Barça, tampoc. Sí, sí, sí.